Aquest passat novembre, l'Ajuntament de Reus va aprovar al ple municipal iniciar els estudis per analitzar la viabilitat d'una empresa energètica. Es tracta d'una de les propostes electorals de la candidatura de l'actual alcalde, Carles Pellicer, amb la voluntat de generar energia i poder reduir la despesa en electricitat, així com també permetre'n la compra-venda. Doncs bé, el Consell Comarcal del Baix Camp veu amb molt bons ulls aquesta iniciativa, tant que esperen poder arribar a algun tipus d'acord amb el Consorci Reusenc per treballar-ho plegats. Bàsicament per l'interès que pugui tenir Reus en voler col·laborar amb la comarca, perquè aquí el peix gros és Reus. Segurament amb aquesta empresa les conseqüències serien molt favorables per la resta de la comarca de poder aprofitar de la força i del nivell de facturació i d'inversió que té l'Ajuntament de Reus, i que crec que seria important que també almenys poguéssim arribar amb certs acords amb ells. De fet, el Consell Comarcal del Baix Camp ha aprovat per aquest 2021 l'impuls a una oficina energètica que ha de permetre també reduir la despesa als ajuntaments de la comarca.